Els vídeos de Camacu! Hola, sóc José Fonollosa, l'encarregat de dibuixar les aventures de l'Hotel Monster, que podeu llegir en la revista Camacuc. Us convide a aprendre amb mi a dibuixar un dels meus personatges, que és Sac d'Ossos. Comencem. Comencem el dibuix de Sac d'Ossos. Primer comencem amb un llapis blau i fem la figura molt general de per on volem que vagi el personatge. Així no fem una línia, això serà la terra, el cap, que saben, és un cercle, i així amb traços molt rapidets dibuixem el personatge. Estarà aquí plantat, això amb els peus, i el fiquem amb una mà a la butxaca i saludant. Això s'ha de fer ràpid, o sigui, perquè simplement per a saber per on volem que estigui el dibuix. En aquest cas serà per aquí. I ara el següent pas és dibuixar més detalladament amb el llapis. Comencem pel cap, en aquest cas, i fem els dos ulls, que són dos cercles, un aquí i un aquí. Com Sac d'Ossos té el cap és una calavera, tenim que la seva expressió la tenim que fer amb els gestos que fa amb el que serien les celles, que no són realment celles, però com són dibuixos, tenim que imaginar-lo així. Això seria el seu nasset, i la boca té com estos tres petits dents. I ara continuem tancant el cercle per fer el cap. I la boca, que és la mandíbula, també la té solta, i així, sempre està somrient. Continuem dibuixant com abans. I ara, a l'hora de dibuixar personatges, una part més complicadeta són les mans. Hi ha que fer-ho amb cura. Moltes vegades l'ideal és, quan no sàpigues com fer una mà, mirar-te com la fiques tu habitualment i fer-lo així com en seccions. O sigui, realment és com un rectangle de Sac d'Ossos, i els dits són com petits cilindres que realment són com les mans de veritat, però sense carn. I està aquí amb la mà apoyada al maluc. I ara continuem amb els peus. Una línia recta. Estos signes són per a fer els genolls. I els peus. Ja tenim el llapis acabat. Com ara continuarem entintant-lo, doncs en el meu cas no és un llapis molt detallat, perquè el dibuix final serà a tinta i a color. I ara comencem amb l'entintat. Normalment jo tinc un bon grapat de rotuladors. Aquí pots veure, n'hi ha un milió de tipus, és anar provant i el que a tu t'agrada, continuar. En aquest cas utilitzo que és un rotulador de punta de pinzell. Hi ha que anar amb una mica de cura per entintar. Segur que al començament te semblarà una mica difícil, però realment és un rotulador molt bonic perquè fa també els efectes com si fos un pinzell. I és molt senzill d'utilitzar. Quan vols fer la línia que sigui més grossa, tens que apretar una miqueta més, i si vols que la línia sigui fina, apretes una miqueta menys.
I ara anem a donar-li uns tocs de color, en aquest cas en aquarel·la. Primer hem deixat que se seque la tinta i borrem amb molta cura. I l'aquarel·la el que té és que quan se té que pintar de color claret a més fort. Llavors primer li peguem com una passadeta de roig. I ara la segona passada queda un roig més fort. I això és tot. Espero que us hagi agradat i ens veiem en el pròxim Kama Cook.